El juny del 2017, el Parlament declarava il·legals els judicis sumaríssims que es van fer a Catalunya. Van ser uns 64.000 processos, incloent-hi el de Companys. Els promotors d'aquella iniciativa consideren que anul·lar-los ara per part de l'Estat no fa cap falta. Si jo anul·lo una sentència perquè doncs, és injusta o el tribunal és il·legal i ho ha fet injustament, s'anul·la. No pot venir un altre i dir, ara el vull anul·lar jo. No, ja està anul·lat. A nivell internacional no té la mateixa significació una actuació del Parlament de Catalunya limitat a Catalunya que una actuació del govern espanyol. En canvi, troben a faltar altres iniciatives i modificacions més profundes. L'Estat espanyol ha de fer un acte de reparació institucional i d'Estat per reparar aquest crim d'Estat. Haurien de regular com a delicte l'enaltiment del franquisme i també l'exhibició de simbologia feixista. El pla de fosses i el programa d'identificació genètica de desapareguts durant la guerra fa anys que funciona. Això ha permès identificar 8 persones i entregar-ne les restes als familiars. Nosaltres continuarem fent i exercint les competències. No renunciem a exercir aquestes competències, a liderar des del punt de vista del govern totes les polítiques de memòria democràtica, com hem fet fins ara. La llei el que ve a acceptar és que és responsabilitat de l'Estat tancar aquesta ferida que per milers de persones encara no està tancada. Una altra de les assignatures pendents de l'Estat és la modificació de la llei de secrets oficials. Documentació, per exemple, dels anys 60, dels anys 40, dels anys 30, estan classificades encara? Això és una vergonya. I fins i tot els primers governs socialistes, perquè des del final del govern de Felipe González han passat 24 anys, o sigui que seria accessible tota. Podríem accedir a documents realment importants.